Hola, bona vesprada. Esperem que hàgiu pogut gaudir de l'entrevista que hem fet a Vicent Baidal. Ara anem a parlar amb Lliris Picó. Lliris? Hola. Hola, m'escoltes? Bé, perfecte. Molt bé. Hola, benvinguda, i bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi i moltes gràcies per convidar-me i per estar aquí tan propet. Pareix que no, però una pantalla ja ens apropa. Pues sí, la veritat és que en estos temps... Mira, vaig a començar amb una xicoteta descripció biogràfica teua per posar, per informar a la gent que està veient-nos de qui és i tot. Lliris Picó és professora de llengua catalana i literatura catalana infantil a la Universitat d'Alacant i secretària de la delegació d'Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans. És autora de novel·les com Helena, un record sempre és mentida, el 2002, Les ales de la memòria, el 2003, L'olor dels crisantems, el 2005, Claus de serp, 2007, Moisès estigues quiet, el 2015, El vell i el far, el 2009, Ventalls de paper, el 2019, que és l'obra que anem a tractar. Ha participat ella en diversos, a banda d'aquestes novel·les, has participat en diversos capítols d'altres llibres o també contes i narracions, no? Eres també, i col·laboradora habitual, ha sigut també de l'Informació i de Nosaltres la veu, i per les teues obres has rebut diversos guardons, que cal destacar un Premi Vila Benissa, el Premi Narrativa Antoni Brus Ciutat d'Elx, el Premi Enric Valor Narrativa Juvenil i el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians al millor llibre de narrativa juvenil, per l'obra Moisès estigues quiet. Tot correcte? Tot correcte. M'ha faltat algun premi o alguna cosa perquè tens un bon llistat. Estava patint quan has dit que anaves a contar la meva biografia i he pensat, per favor, que no ho conte tot. Però la literària, besta. La literària. Moltes gràcies, Pepe Toni. Molt bé, doncs, mira, anem a parlar ara de Ventalls de paper, que és l'obra que vas publicar l'any passat, el 2019. Sí, a final de 2019, que per a mi, clar, en les circumstàncies que corren, dic, soc una dona afortunada perquè he pogut publicar un llibre que podia estar present en un Sant Jordi, perquè és molt recent encara. Aleshores estava començant a rodar Ventalls de paper, i sí. Pues, clar, de què tracta Ventalls de paper? A qui va dirigit? Aquí va dirigit, en principi, va dirigit a tot el món. Sempre hi ha un poc el debat aquell de literatura infantil, juvenil, literatura per a tothom. Jo sí que crec en el concepte de literatura infantil i juvenil i en el lector model juvenil infantil, però també crec que això no ha de suposar límits i crec que els que hem decidit fer literatura pensant en un model juvenil no ens hem de limitar. Aquest model juvenil pot arribar a persones adultes. Aleshores, en el meu cas, en els dos últims llibres, és cert que estan, tant en Moisès estigues quiet com en Ventalls de paper, estan pensats per a un públic, diguem-ne, jove, però un públic de 100 anys el pot gaudir. O aquesta és la meva intenció. Sí, que la literatura al final també és de qui les pot gaudir cadascú, independentment de l'edat, qualsevol tipus d'obra, no? Sí. Molt bé. El llibre, què et porta a escriure'l? És la història del llibre. Què em porta a escriure? Bé, ho he comentat algunes vegades. Jo ja crec que una vintena d'anys que publique no, però que escric sí. Fa 20 anys que escric així, diguem-ne, no sé si dir de manera professional, perquè això no és la paraula. Igual d'això ho podríem parlar un poquet més endavant, si tenim temps. Però bé, el cas és que m'empenta que soc mare de fills adolescents
que soc professora de gent molt jove, perquè soc professora a la Universitat d'Alacant també, i em preocupa tot el que afecta els meus fills i els meus alumnes. Aleshores, des del punt de vista de la temàtica dels llibres que escric, doncs m'afecta tot allò que puga preocupar als de gènere, de qüestions que pateixen els més joves, com en aquest cas, per exemple, ha sigut l'anorèxia, que insistís que no és el tema del llibre, però bé, ha sigut un dels pilars del llibre i és un dels pilars que afecta a les persones, als joves, a les dones, sobretot, Val. I també contes la història de Clara. Clara és la protagonista. Exactament, una protagonista dona. Tenia moltes ganes de tornar a tenir protagonistes dones perquè últimament estava escrivint en primera persona i l'últim llibre l'havia fet en una primera persona masculina i ara tenia ganes de reprendre una primera persona dona i és per això que... Molt bé. I com poden... Bueno, la portada del llibre, qui l'ha dissenyat? Com ha estat la idea? Ahí, la posem, ahí al teu costat en la imatge, ara. Val, posa-la. Molt bé. La portada del llibre l'ha dissenyat Miquel, el dissenyador de l'editorial Bullent, que és un gran protagonista, però un gran professional, però bé, sí que hem de dir que l'editorial Bullent és una editorial que compta molt amb l'opinió dels autors, que ens tracta molt bé i que ha estat una portada consensuada. I hem col·laborat tots un poc, no? Inclús, per què no? Doncs els meus fills, però comptant sempre amb el suport del dissenyador de Bullent. I crec que és una portada que s'ajusta molt perquè la nostra editora, Núria Cendra, sempre està molt en contacte, es llegeix molt bé els nostres llibres i està molt en contacte amb nosaltres demanant-nos tota hora la nostra opinió. Molt bé. I també, vull dir, on es pot aconseguir el llibre? Com podrien aconseguir-lo? Tant ara com quan puguen eixir al carrer. Vull dir... Jo sempre aposte per les llibreries de casa, les llibreries de tota la vida. Sé que tenen uns recursos limitats. Sé que ara estan patint la crisi com estem patint la crisi tot el sector del llibre, perquè la crisi, m'imagino que Vicent, jo és que vaig a fer una frivolitat. Abans, quan parlava Vicent, l'he sentit a mitges, no? Perquè m'estava posant mitjanament guapa per estar amb vosaltres. Però suposo que ell ho haurà dit. El sector del llibre estem patint molt la crisi, però molt en el sentit que alguns que no som escriptors solament, sinó que tenim altres faenes que jo dic sempre danys col·laterals, ens ajuden a subsistir. Els escrivim els escriptors, els editen els editors i es venen a les llibreries i a ser possible a les llibreries o com a mínim, si no de tota la vida, sinó les llibreries compromeses amb els escriptors, amb els editors i amb els lectors, que saben aconsellar-nos i que ara estan patint una crisi molt dura. Estem patint una crisi molt dura. Els llibres s'han de comprar a les llibreries. Aquesta és la cadena que toca. Suposa això que, clar, també s'hauran quedat ara en Sant Jordi, les fires també parades, que també és un canal vostre de comunicació i venda directa, i clar, també ho recordem
en l'anterior entrevista, ho recordarem en esta i en totes, que millor sempre, des d'aquí volem enviar un missatge de que millor sempre aplaçar que suspendre. Des del meu punt de vista, sempre millor ajornar que suspendre, i ja des del meu punt de vista, no solament com a escriptora, sinó com a persona que treballa, soc secretària de l'Institut d'Estudis Catalans, de la delegació d'Alacant, i treballem molt per la cultura, per la difusió de la cultura, de la nostra cultura i de la nostra llengua al sud, i ajornar sí, però cancel·lar no. Anem a veure com ho podrem solucionar, quines alternatives, perquè moltes vegades la solució no és ajornar, sinó buscar una alternativa, com estem fent ara. Vull dir, nosaltres podíem estar en un plató veient-nos i després fer-nos un cafè o una cervesa, i hem buscat una alternativa que ens pot fer el pes. Doncs es tracta d'això, de buscar alternatives per seguir difonent la cultura, fer-la visible i permetre que tots fem el treball i les aportacions que fem socialment. I una pregunta també, perquè també heu comentat un poc des de l'IEC, també com esteu veient tot, però un segon abans, hi ha temps per la creativitat en el confinament o això és un... diguem... Una utopia. Això no ho diré. Que pot ser, n'hi ha temps per a tot. Suposo que sí, que n'hi ha temps per a tot. Si parles del meu cas, o si jo he de respondre del meu cas en concret, jo tinc molt poc de temps. Tinc molt poc de temps per un parell de qüestions. Primer, perquè soc dona, per tant, i això vull remarcar-ho, soc dona, per tant, soc dona i soc una dona sola, que trac endavant jo sola la meva família, per tant, he de conciliar la meva vida familiar amb la laboral, i a més, soc professora associada en una universitat, la qual cosa suposa que tinc un mínim de 2 treballs, mínim, en tinc 3. Aleshores, el temps per a la creativitat per a mi és molt limitat ara mateix. Sí tinc ganes d'escriure, però tinc ganes d'escriure a estones, perquè estic tan sobrecollida, tan estupefacta per tot el que està passant ara. Mai no em pensava que viuria una situació així, no? Vinc d'una nissaga que ha viscut una guerra civil, una postguerra, en el cas del meu pare, la meva mare i el meu marit visqueren aquesta postguerra, aquesta falta de llibertat, i jo ara també estic sense mala intenció i sense guerres, perquè no m'agrada inclús el llenguatge bèl·lic que s'està utilitzant ara en el tema de la pandèmia, el llenguatge de estem en guerra, són soldats. No són soldats, són professionals i cada professional aporta el que pot. Però temps jo no tinc. Altres escriptors segurament que sí que en tenen, però jo ara mateix tinc un temps límit, molt limitat per a escriure, perquè l'he de dedicar sobretot als meus alumnes i als meus fills. Però bé, és experiència que acumulem. I des de l'Institut d'Estudis Catalans, suposo que també estareu parlant molt del tema del sector, de com afecta això a la llengua, com afecta això també a les publicacions, al món editorial, estareu en contacte també molt amb ells, i bueno, també un poc saber com esteu intentant organitzar-vos, o si hi ha propostes o teniu idees de cara en cas que això s'allargue o ara a curt termini. Bé, pel que fa a l'Institut d'Estudis Catalans, jo només puc parlar en qualitat de secretària de la delegació de l'Institut d'Estudis Catalans a Alacant. És a dir, el meu treball de delegació de l'Institut d'Estudis Catalans és purament administratiu. Qui realment maneja, organitza el tema és el doctor Vicent Martínez, des de Alacant. I sí, ja puc dir-te que jo les instruccions que rep tant per part del doctor Martínez, que és el que
el que dirigeix el meu treball, com des de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs és fer visible que ha fet un esforç de reorganitzar-nos aquí a Alacant, interrompre al mínim les activitats que fem, fer-les com estem fent ara, de manera telemàtica i de manera doncs, de dedicar molt de temps a treballar xarxes socials, que és el que podem, i a entrevistar-nos els uns als altres. Molt bé, molt bé. Perfecte. Pues també, bueno, des de la Generalitat Valenciana estan donant-se a conèixer algunes mesures que prendran en la venda de llibres a cada llibreria del País Valencià, etc. Les mesures que esteu veient, potser no són suficients, no es podria fer més, o penseu que tot ajuda? Bé, personalment pense que tot ajuda i que no és suficient i que es podria fer més. El que passa és que també opine que vivim en uns moments en què és un poc treballar dia a dia i readaptar-se quasi dia a dia, però no a nivell d'escriptura, a nivell de tot, a nivell d'escriptura, a nivell d'ensenyament, a tots els nivells. Potser hauríem de tenir un poquet més de calma a l'hora de comunicar les mesures que prenem a tots els nivells, de totes les institucions, començant pel govern mateix, no? Un poquet més de calma a l'hora de comunicar què farem, per a no haver-nos de dir i desdir, pensar molt bé les coses, estar molt ben connectats entre tots els agents socials i tots els agents culturals abans entenc que vivim uns moments en què la qüestió està un poc depenent del dia a dia i els agents culturals vivim d'aquesta manera, no? Acatant poc el que decideix el govern. Tot i que pense que els agents culturals mantenem un poquet més la calma. No parlo ja del nivell educatiu, que potser anem un poc més arrossegats per les decisions del govern. Sessió d'escriptura. Totes les coses amb calma ens de fer com i desdir. Vale, Iris, una coseta, perquè ha hagut un moment d'interrupció en la connexió i quan has dit arrossegats per la situació, s'ha quedat així un poc la conversa tallada. Si ho pogueres repetir, l'últim que has dit. Sí, deia que tots anem un poc arrossegats, primer per les circumstàncies, després per les decisions que va prenent el govern de l'Estat, que també entenem que el govern de l'Estat prevista, tots, la societat hauríem de ser més empàtics els uns amb els altres i a l'hora de fer declaracions, de fer decrets, haurien de pensar-les bé per no haver de fer declaracions i després haver-les de canviar. Que des del punt de vista cultural pense que institucionalment bé, algunes institucions mantenen la calma i la precaució, altres s'han d'ajustar un poc més al decret del dia a dia.
Molt bé, Iris. Pues, bé, anem ja acabant i acomiadant-nos, perquè el temps ja ens haguera agradat estar parlant amb tu encara més i bueno, ja saps que estàs convidada quan vulguis vindre a Barcelona, a l'Espai País Valencià i en la Casa València. Per a nosaltres és un plaer tindre't aquí i que ens hagis fet companyia en esta vesprada. Dir això que, bé, ja sabeu, Ventalls de paper és el llibre de Lliris i també, bueno, seguiu-la, busqueu-la també per les xarxes i busqueu també la resta de publicacions que ha fet i tot això, i llibres, perquè, bueno, aquí tenim una escriptora des de l'Alacantí al peu del canó. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i segur que us visite pronte.